que tenim uns acompanyants molt especials. Aquests dos acompanyants molt especials venen de Mer, venen del poble del president, i al passar per aquí hem dit, ostres, què passa aquí, no? I fa un moment que ens han dit doncs, que són una meravella de persones, la família del president, lo malament que s'ho estan passant i tal, però sí que d'alguna manera abans que res us volien demanar un aplaudiment per tots els companys que venen de Mer. Algú coneix molt... Bé, molt bon dia a tothom, doncs. Mira, passàvem per aquí, hem dit que estem a Salou, anem a fer un viatge fins aquí a Tarragona, hem vingut per aquí, hem començat a veure llaços grocs, aquests senyors hem estat parlant amb ells, i tot perquè hem d'assistir i de venir aquí. Molt bé, perquè, benvinguts. Doncs mira, i coneixem la família. Volem que li passin l'escalf i el suport de tota la gent de la Tercera Joventut per la República de Tarragona a tota la família, president i a tots, en aquests moments que val la pena. Gràcies. Bé, suposo que teniu el cançoner aquí, que n'hi ha una que posa el cant del poble, Glòria, que abans cantem... És la que sentíeu ara per aquí pels altaveus, eh? Hi ha dues estrofes, no les farem mai gaire de pressa perquè pugueu anar seguint bé, eh? Teniu el full? Teniu la lletra? Sí, Glòria, catalans, cantem. No. No és... És Glòria, catalans, cantem. No és tot el poble cantarà, eh? Glòria, catalans, cantem. Cantem amb l'ànima un crit i una sola veu. Visca la pàtria. La nostra terra és redimida. El gran moment n'és arribat. Fora l'ultratge, lluny de mentida. Ningú ens prendrà la nostra llibertat. Joia que ha inflamat el cel, pals i ginestes. La música de la primera. Glòria, catalans canten. Jo he dit molt fluixeta, però els que la tingueu molt clara, lletra i música, canteu-la ben fort. Avui poder som més gent, però que hi hagi qualitat sonora, i sobretot que hi hagi profunditat i sentiments. Glòria, vinga. Glòria, catalans, cantem amb l'ànima un crit i una sola veu. Visca la pàtria, la nostra terra és redimida, el gran moment és arribar. Vinga, avui a més tenim amb nosaltres...
tenim amb nosaltres el pastor evangèlic Salvador Villar. Ell és el pastor hospitalari del Joan 23. És professor de teologia i membre plenari de Catalunya. És delegat també del Consell Evangèlic de Catalunya. I hi ha una frase, ell ja us explicarà una miqueta de coses de la seva vida i del que fa, perquè no va néixer a Tarragona, però se sent tarragoní perquè des dels 4 anys que està aquí. Llavors hi ha una frase que l'hem posat, si algú de vosaltres segurament ja l'ha llegit, que a mi m'agrada molt, i diu: si alimentes les teves pors, tindràs malsons. Si acarones l'esperança, els teus somnis es faran realitat. I penso que és molt vàlid pel que estem vivint. Bon dia, noies i nois de joventut acumulada. Això és així, és el que anem acumulant joventut, gràcies a Déu. Bé, aquesta esplanada on soc em recorda moltes coses i bones. La primera és que vaig pujar aquestes escales quan tenia quasi 5 anys i aleshores venia de Marbella. I aleshores, per què aquí? Bueno, el meu pare va deixar-se a 5 bailets que érem, i també a la meva mare, perquè era molt bel·licosa, es diu Guerrero de cognom, és el segon cognom meu, i aleshores, bueno, ell fugia cap a França, però se va quedar sense calés, i aleshores va parar aquí el tren, va parar a la sofrera dels Pallarès, va demanar treball, li van donar feina, però el capatàs va dir: ei, amb aquest ni t'acostis, que és protestant. I el meu pare se va acostar, el diumenge va ser invitat a l'església d'allà del carrer Monestir de Poblet, no sé si te'n recordeu, aquesta és la primera que hi ha, i aleshores, bueno, va convertir-se en el sentit de tenir un encontre amb Jesucrist, va canviar el seu pensament i també els seus fets, i ens va cridar a tots. I veníem de Punto en Blanco per aquí, bueno, blanc no, perquè anàvem en tercera, i sabeu que ja no podia. Però el fet és que van vindre i venien, i jo sentia la mare que deia: venim, i és Espanya això, eh? I deia, i moltes vegades, le he dicho a este que me hable en cristiano, porque estamos en España. Bé, així, aquesta era la mentalitat que veníem. I bé, el fet és que, clar, Espanya era el pensament únic que hi havia en aquell moment. L'única dissidència és que anàvem a l'església protestant. I clar, aleshores, de bailet jo no era espanyol, no era considerat espanyol, perquè Espanya, us en recordeu, que era una gran de libre i catòlica. Aleshores, vau patir tots, i vam patir tots, el nacional catolicisme, que gràcies a Déu ara, pues, això ja està superat, però en aquell temps, pues, el bullying que feien a l'escola, pues, era bastant. I jo estava apartat, però també hi havia un altre company. Un company que últimament me l'he trobat, que és una persona que fa una tasca impressionant amb gent que ve de fora, i aleshores ens intenta arrelar aquí, i és en Tubilla, no sé si coneixeu, que fa una tasca molt bona a Sant Salvador de handball. Bé, em va confessar l'altre dia que estava amb mi perquè ell també patia bullying perquè era gordo. Però no, però vam ser molt bons amics i ho som també. Bé, aleshores, jo vaig créixer i vaig marxar al seminari protestant que s'havia inaugurat l'any 74, i allà, pues, vaig començar a parlar el català, perquè hi havia un noi de Barcelona i ens vam fer molt amics. Aquí a Tarragona no estava ben vist abans, parlar català, ja sabeu. I el fet, i jo ho entenia tot, però no parlava, i aleshores vaig començar allà. I també, pues, una de les coses que per mi va ser quasi una experiència religiosa, pues, va ser anar al Palacio de Deportes de Barcelona. No sé, i allà estava el Raimon, el 75, no sé quants d'aquí heu anat, però allà estava, bueno, va ser algú grandiós. I bé, però després em vaig perdre i m'he perdut
moltes bones eleccions, bones no ho sé, però el de l'alt del 78 vaig marxar per ampliar estudis a Guatemala i vaig perdre aquestes eleccions que, com sabeu, jo rebia sobre l'estatut i tal, no sé si ens recordeu, una mica em va enviar estatut descafeïnat, se'n recordeu? Allà a Guatemala vaig tindre un encontre bastant bo en quant a la teologia de la lliberació. I aleshores, perquè ja parlaven i estava molt bé que el cristianisme no sols és una relació amb Déu, un cuelgue espiritual, per dir-ho, no? Sinó que és una encarnació amb la realitat. I d'això, pues, gràcies a Déu, és una de les experiències que m'emporto d'allà. Vaig arribar aquí i una de les coses que vaig fer és casar-me amb la Dolors. La Pilar la coneix, la Dolors, era una família, pues, venia catòlica, de la mà sempre del bracet de l'arquebisbe, i quasi li dona un sopoge a la meva sogra quan vam dir que es casaven, no? I no volien ni vindre a la cerimònia, però bueno, va canviar la cosa perquè un capellà de Sant Joan, que era amic i de la línia de mossèn Gil, doncs li va dir, escolta, que no es casa amb un ateu, que es casa amb un cristià. Bueno, això va ser una avançada, no? I aleshores, pues, bueno, vam estar vivint aquí dalt, al número 8, a l'àtic, i vam veure, bueno, es veia tot. I aquesta espanalla, dic que dona molt bons records. Dir-vos també que a partir de l'experiència de Guatemala, pues, sempre m'ha quedat el fet d'estar per als pobres de la terra, no? I és una de les coses que a les comunitats on he estat, pues, he pogut comunicar aquesta inquietud i s'han fet ressò. De fet, pues, aquí a Tarragona, pues, al carrer Caputxins, i la Fina coneix perquè ha estat de voluntària allà, pues, sempre hem estat pendents de la gent que patia, com els refugiats, no? I hem enviat fins 20 containers amb uns companys de Barcelona. Així que aquesta és la nostra experiència en quant a la gent, però també jo vull encarnar, perquè el cristianisme és encarnar a Jesús en la nostra realitat. I una de les coses que penso també, i que jo almenys vaig, és per el que Déu demana, que no solament demana sacrificis. Diu, no, jo el que vull és que estimeu la misericòrdia i que feu justícia. La justícia és molt important. És veritat que els protestants parlem de la justificació per la fe, però ho espiritualitzem. No, també és la justícia de relació social. I jo vull que, si podeu llegir un salm, que és el 94, verset 20 i 21, allà Déu diu, tindré relació amb gent que fa injustícia i ho prescriu per la llei, i en forma de llei, i aleshores em pregunto sobre els jutges que tenim. Quan em vaig casar, el jutge, jo ho tenia que fer, ara ja podem fer de manera religiosa la nostra confessió, però allà el jutge, em vaig casar el dia 31, el dia de la reforma, i aleshores és el casament civil. Bé, doncs el jutge semblava un capellà, ens va donar allà un sermó, però religiós total, i amb el Sant Crist, que no tinc res en contra, però allà, seient, pues, seient ja un estat aconfessional. Aleshores vaig tindre que patir això, no? Després em va casar religiosament el dia 1, perquè per allò que ja diem mujer y mortaja del cielo bajan, no? Bé, pues, jo dic, ostres, els jutges es van ficar allà, però és que ara també s'ha judicialitzat la política.
i es fiquen també amb qüestions que els ciutadans tenim que resoldre políticament. I és una injustícia que el que estan patint el president i també pues, el vicepresident i els demés que estan a les presons, quan la Carme Forcadell estava aquí, vaig coincidir amb ella, perquè vaig quedar dissabte a la presó, vaig coincidir amb ella, i la veritat que no està igual que estava. Ha perdut molt, perquè per el Consell Evangèlic teníem una mica de relació, no? Però, escolta'm, això ha patit molt. I ho sento molt, però hi ha molt partidisme. I això ho tenim que fer, tenim que denunciar-ho. I des de la nostra comunitat també ho denunciem, que hi ha partidisme a la justícia. El que ha passat amb els que estimem el Barça i l'expresident, pues, que ha passat amb la mateixa... I fixeu-vos que és la mateixa jutge, no? La Lamela, sí. I aleshores, imagina't. Bueno, estem així, en aquesta situació. Nosaltres fem el que podem, amb acció, també preguem, però també amb acció denunciant les injustícies, com Sant Pau ens ho diu, no? Que no podeu estar al costat de la injustícia. L'amor diu que no disfruta, no frueix amb la injustícia, sinó amb la veritat. Bé? I aquesta pues, és la qüestió que estem patint i esperem que es resolgui aviat. I que siguem aviat també una república. Que podem votar, si volem, almenys o no, també el Borbó, no? que ens ha sigut ficat així per lo bajini. Així que espero que podeu disfrutar de la joia que aviat estaran en llibertat, amb aquesta esperança. Sí. I que puguin tornar aviat. Els exiliats. Bueno, com cada setmana destaca. Thank you.
Llocs que hem trepitjat sentint la terra amb el nostre peu descalç. Cada poble i ciutat que ens han convidat a estimar i ser-ne part. Tots els que ens han precedit sembrant la idea que mai podríem collir. Los anònims, els que mai podrem ja oblidar, i els recent incorporats. Dempeus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. No sents es munt, el somni duem ben clos a dins del punt. Arriba el gran moment d'empènyer els enganatges, ser fortes i valents i endavant les atxes. Desperten tots els cors, moren els vassallatges, som valentes i forts i endavant les atxes. Els moments que hem viscut, els que ens han fet com som i els que hem compartit junts. Els que hem brindat pel món, els que ens han dut al lloc on començar a caminar. Fem peus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. No saps es muny, el somni ven ben clos a dins del punt. Arriba el gran moment d'empènyer els engranatges, ser fortes i valents i endavant les atxes. Desperten tots els cors, moren els vassallatges. Com cada dimarts, 2:15, aquí al balcó, eh? Continuarem demanant, veurem què passa a nivell de tot l'estat, a nivell d'aquí, a nivell d'allà. Tornem a començar unes eleccions d'aquí no res, la campanya electoral ja comença, però nosaltres seguirem fins que calgui. Moltes gràcies.